No em diguis que has vingut per convidar-me a dinar. Si podríem anar a un dels teus hotels, si vols. Potser vas massa vestida. Vaja, veig que li ha costat poc al meu examant de venir a explicar-te la seva gran gesta. He estat jo la grata a parlar amb ell. I ara bé, quan us caseu? No, però estic pensant de tornar-hi. L'has perdonat? Sí. El Fidel m'ha demostrat que puc confiar en ell. Si t'agrada fer-te il·lusions. El Fidel et deixarà plantada el dia que conegui una altra dona i li passi per davant remenant el cul. M'és igual el que diguis i m'és igual si m'equivoco. No vull deixar escapar aquesta oportunitat. El que passa és que tu no saps estar sola. No, estimo el Fidel i vull estar amb ell i amb la nena. I quina mena d'home és el que no sap què fer en la seva vida i que no sap estar-se al costat de la dona que es pensa que estima? Tu i jo no ens hem entès mai, però vaig estar al teu costat, vaig ajudar-te. S'ha acabat, Helena. Vull fer les coses ben fetes. I necessito que desapareguis de la meva vida. No sóc ni he estat mai la teva filla. Sara, què tens? He trencat aigües. Em sembla que he trencat aigües. Sara, tranquil·la. Agafarem un taxi. Em fa mal.